i mira qualsevol casa reial. Siguin Bourbon, siguin Holsthausen o siguin Windsor, més igual. Corrupció, problemes, gent que fan traïcions, el que sigui, està ple. No tenim que escandalitzar-lo sempre. Estem on sempre. Avui, a Cròniques de Barcelona, viatgem segles enrere per descobrir la Barcelona comtal, des de Guifré al Palós fins a Martí l'Humà. L'edat mitja és confusió. L'únic que van aconseguir és tirar tots els ossos dels reis per terra de l'església. I a les escales del Palau va tenir un atemptat Ferran II. Com van ser els regnats de Jaume I, Ramon Berenguer III o Pere el Cerimoniós? I per què es va extingir el Casal de Barcelona? Per conèixer els secrets de la Barcelona comtal, ens trobem amb la historiadora Júlia Beltrán, amb qui viatjarem als orígens del Palau Reial, on va començar tot el segle VI. Estem a la plaça del Rei, el nom ve del Palau Reial Major, abans deia també plaça del Palau o plaça del Rei, i podem veure la capella de Santa Àgata, que és un edifici gòtic, el Tinel, el Saló del Tró del Palau i el Palau del Joc Tinel. Aquest conjunt té un origen molt i molt antic. I comença el segle VI. El segle VI. Per buscar el seu origen hem d'anar cap a baix. Sí. Molt bé. El Casal de Barcelona va ser el llinatge masculí iniciat per Guifré el Palós. L'any 985, el comtat de Barcelona va conformar una entitat política independent de l'imperi carolingi i va començar un procés expansiu i d'unificació dels diferents comtats catalans mitjançant enllaços matrimonials i de vassallatge que es van produir al llarg de l'edat mitjana. Eren segles de conquestes de territoris als musulmans i d'expansió per la Mediterrània. Amb l'annexió a la Corona d'Aragó, Barcelona va aconseguir ser una de les grans potències marítimes del món occidental que competia amb Gènova i Venècia. Però també van ser un període d'inestabilitat, donades de males collites i de grans epidèmies, com la Pesta Negra de 1348. Els comtes de Barcelona van intentar superar tots els obstacles. Jo sempre dic que això és un palau de palaus, perquè hi ha tota la seqüència des del primer palau del segle VI fins al palau reial que veiem avui. Això s'origina a les restes romanes que conserven el subsol, és una bodega, una cel·la binària, i en un moment donat aquest espai s'enderroca. I a sobre d'aquestes estructures apareix un edifici en forma de U. Aquest edifici és el primer palau que va tenir la ciutat, Palau del Conde Visigot. I això continua així, formant un barri episcopal, fins a l'arribada dels carolingis, i ho amplia. I ja seria el límit de la façana actual de la plaça del Rei. Quan la ciutat és reconquerida o conquistada per els francs amb Lluís el Pietós, el fill de Carlemany, estem a l'any 801-803, Barcelona és el límit de l'imperi carolingi, és el límit de la marca que es diu hispànica, i la frontera està aquí, a la riu Llobregat i després a una mica més a baix. O sigui que és una ciutat fronterera. Els primers comtes són un dels 200 comtes que hi ha a l'imperi carolingi, no té importància. El que passa que després, amb el temps, amb enllaços, el comte de Barcelona logra aglutinar el comtat d'Osona, el comtat de Girona i Barcelona. Llavors és el senyor més important de la marca. Llavors comença la importància de Barcelona, que depèn de l'imperi carolingi, però cada vegada és més autònoma, més independent, i que els comtes assoleixen el títol de marquès i assoleixen, diríem, el de prínceps català únicos. El comte Guifré el Palós va marcar l'origen de la dinastia del Casal de Barcelona perquè el seu llinatge es va transmetre de pares a fills durant aproximadament 5 segles. La casa comtal de Barcelona comença amb Guifré el Palós i té la sort de que els hereus, per via masculina, és ininterrompuda i que s'esgota amb Martí l'Humà, com a comte de Barcelona i rei d'Aragó. Ara, la fortuna que tenen és per enllaços matrimonials. La sort que té la casa de Barcelona és quan el comte Ramon Berenguer IV es casa amb la hereva del regne d'Aragó, la filla de l'emir II, Petronila o Peronella. És un matrimoni de conveniència.
Però aquest matrimoni va ser important, perquè el regne d'Aragó, que tenia el títol reial, i el comte de Barcelona, que el diu Condal, el comte es converteix, diríem, en príncep d'Aragó. I l'hereu, el fill que tindran els dos, o Alfons el cas que diem, Alfons II, serà rei d'Aragó i comte de Barcelona. Des de llavors ja tenim, diríem, una monarquia dual, comtal i reial. O sigui, la potència econòmica la té Barcelona, en certa manera, el títol reial li dona Aragó i l'expansió es fa en combinació dels dos, els interessos comercials de Barcelona i els interessos de la noblesa, diríem, ramadera i terratinent d'Aragó. Ramon Berenguer III el Gran va ampliar els territoris cap a Occitània i moltes veus el situen com el primer patró de Catalunya. Ramon III és una persona magnífica, és un personatge polític i amb ambicions. Va fer el desembarc a Mallorca, aliat amb els pisans, i que si arriba a sortir bé, des de 1112, en Mallorca hagués sigut ja un territori de la corona o del comte. Es va casar amb Dolça de Provença perquè amb aquest matrimoni va incorporar els territoris del comtat de Provença al patrimoni de la família. Per això, un fill va ser comte de Barcelona i l'altre fill va ser marquès de Provença. Comença a canviar una mica l'entorn, comença a aparèixer la plaça del rei com un espai una mica més obert, i en un moment donat, i estem al segle XII, el bisbe es fa un palau nou al costat de la porta de Cumana, i el que és la façana amb les finestres geminades que es poden veure avui. Juli, estem a l'entrada del Palau Reial, però de quina època? Estem a l'entrada del Palau Reial del segle XII. És un palau molt antic, perquè al sota dels nostres peus hi ha el palau d'època visigoda del segle VI. I com era la Barcelona d'aquella època? Bueno, el 12-13 jo crec que ja era una Barcelona bastant dinàmica, comercial, una Barcelona artesana, i estem al centre de la ciutat, al centre del poder condal i del poder bisbal. Sempre el poder es fa al mateix joc. És curiós que avui el govern, la Diputació, diguem, del general, la Generalitat, l'Ajuntament, el centre de la ciutat està en el centre del món romà. És curiós que sempre es busca agafar les arrels antigues per buscar la legitimitat. És ben curiós com això s'ha mantingut al llarg dels segles. No s'ha canviat en absolut ni la ubicació de la catedral ni la ubicació de l'espai civil. Crec que Barcelona és una ciutat que té un clar exemple de continuïtat. Doncs entrem al Palau Reial. Entrem. Tenim un pati, el verger, el que seria el pati de palau. Per aquesta porta, que es conserva al pati, es entrava a l'interior del palau. Estem a la sala de les voltes romàniques. Aquest palau tenia una planta rectangular. Hi havia aquest espai en les dues voltes, que no sabem bé l'ús que tenia. S'ha dit que potser hi havia les cuines. A la part superior hi havia, en una banda, un gran pis de molta alçada, que era el precedent del tinent actual, i a l'altra banda sabem que hi havia dos pisos, perquè hi ha dos nivells de finestres. Llavors, al segle XII, el Palau Reial era això, és a dir, la gent, la que podia entrar aquí, venia aquí i veia això. Sí, venia aquí i veia això, segurament era més gran, però és que no es coneix bé. Jo crec que a l'actual zona del Verger podia haver-hi un altre cos, hi havia també la part de les torres romanes. Precisament al segle XII, Ramon Berenguer IV va fundar el monestir de Poblet per crear un fort epicentre d'espiritualitat cristiana. Una comunitat de monjos es va instal·lar al monestir i encara avui s'hi està. Poblet per Catalunya té la importància de ser un monestir reial, fundat per voluntat de Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, el 1155. La comunitat religiosa del monestir vetlla pel gran tresor que amaga entre els seus murs, amb tradicions que s'han mantingut gairebé intactes des de fa segles. El dia a dia, més o menys, és el mateix, perquè seguim la regla de Sant Benet, una regla que es va escriure al segle VI. A nivell més històric, evidentment, doncs, aquí hi ha hagut moments de grans afluència de monjos. Estem parlant de l'ordre de 300 als segles XIII-XIV, a l'època daurada, i ara som una comunitat més petita, de 35 monjos, amb un gran salt que hi va haver doncs, després de la desamortització de Mendizábal, quan els monjos van quedar expulsats, fins al 1941, que es va reprendre aquesta història. Lluny del monestir, la vida a la Barcelona medieval continuava a un ritme diferent. Júlia, què tenim aquí? Tenim una vaixella de l'època,
Són peces molt i molt boniques trobades a la ciutat de Barcelona, a les excavacions. És ceràmica que es feia aquí a la ciutat. Els terrissers de la ciutat eren uns artesans molt importants. Podeu veure plats, talladors, les escudelles, que eren la peça bàsica, les culleres per menjar. Tenim una peça curiosa, que és una gerra en un petit llibrell per rentar-se les mans abans de començar a menjar, normalment en aigua perfumada. I també un refredador. Ah, és una cubitera, això, no? Exactament, és una cubitera, de l'època. Una cubitera del segle XII. I més o menys què es menjava en aquella època? Bueno, depèn de la classe social. La gent pobra, el que deien pa i companatge, és a dir, pa i qualsevol cosa que acompanyava el pa. I la gent rica, pues, bueno, menjava de tot. Menjava de tot, carn, peix, de tot, fruita. Hi havia una taula molt ben parada pels rics i pels pobres, pues, com sempre, poqueta cosa. Ja. Jaume I el Conqueridor, rei d'Aragó i comte de Barcelona, va ser una figura clau en el món medieval. Va començar a regnar amb 13 anys i des de ben jove va haver d'enfrontar-se a revoltes nobiliàries per la lluita de poders. És una ciutat petita, una ciutat que està dintre de les muralles romanes. No serà fins Jaume I que s'amplia i la muralla passa a la Rambla i s'estén per aquesta banda, per la banda del mar. I després, Can Pere el Ceremoniós, ja estem a mitjans del segle XIV, que es fa la banda del paral·lel, la ronda, tota la banda que seria el Raval avui en dia. Les cròniques el descriuen com un rei amb un físic i un tarannà imponents. Jaume I és un personatge importantíssim. Va tindre una infantesa molt difícil, queda orfe, el seu pare mor a Moret a la batalla de 1213, està presoner a França, després a Castel de Monzón, puja a governar a partir dels 13 anys, una vida difícil, i ell es fa càrrec de que l'única solució que té és l'expansió cap a la Mediterrània. I per això, acceptant els suggeriments de la burgesia dels comerciants de Barcelona, fa l'expansió cap a Mallorca. Es la conquista de Mallorca por Jaume I, que lo encontramos aquí sentado junto a los nobles, los Moncada, los Cabrera, en fin, todos los nobles catalanes. Lo sorprendente es que eso se conservó en un palacio de los Caldas, que también formaba parte de esta expedición, y en una casa privada se conservaba la memoria viva de un suceso vinculado a la Casa del Rey. Però Barcelona està vinculada amb ella perquè ell és el que fa, diríem, el Consell de Cent. L'administració de Barcelona quasi com una entitat autònoma. El Consell de Cent que va impulsar Jaume I estava format per un consell de quatre magistrats i amb el pas dels anys aquesta institució també va ser objecte de tota classe d'intrigues. Aquí sortiran amb el temps el que són la busca i la viga, el que són els grans comerciants, no? La viga i els petits comerciants amb interessos diversos per al poder municipal. I a vegades hi ha guerres civils aquí a Barcelona tremendes. O sigui, és una cosa tremenda. El Consell de Cent ho hem idealitzat perquè és un model teòricament molt bo, però a la pràctica és la lluita pel poder, que sempre és la mateixa, des de la prehistòria, des de la caverna fins avui. La gent vol manar, no sé per què, vol manar. Vol manar segurament per arreglar les coses o també per enriquir-se. Les successives conquestes territorials de Jaume I, que no van estar exemptes de problemes, van fer canviar el mapa de Catalunya. La configuració de Catalunya és lenta, perquè el comtat d'Empúries, el comtat del Rosselló, el comtat d'Urgell, l'últim que s'incorpora és el d'Urgell. I Urgell hi ha un moment que oscil·la si passar a Aragó o no. Perquè depèn dels privilegis, de com passa avui en dia, no? Per pagar més impostos on es fa ciutadà d'Andorra. O sigui que no ha canviat gaire les coses en aquest aspecte. Una vegada unió a Aragó, hi ha l'expansió de Mallorca, l'expansió per València, que va ser lenta i després va incorporar-se a molts tractats amb Castella, però hi ha la de Sicília, 1282, que és un moment important, amb un enfrontament gros amb França i amb els Anjou i amb el Pavat. Solucionat això, ve el problema de Sardenya. Tenim una guerra llarguíssima per conquerir Sardenya, els pisans, els genovesos, els sardos, el fill de Martí l'Humà. Va morir lluitant allà, precisament. És un procés molt llarg, de Jaume II fins a Martí l'Humà, però s'incorpora.
Pere III el Cerimoniós, o com també l'anomenaven, el del Punyalet, va arribar a un envelliment de la ciutat. Durant el seu regnat, ple de rebel·lions i enfrontaments contra Castella, Mallorca i Gènova, també va néixer la Generalitat de Catalunya. I els contes de Barcelona, el primer Palau Comtal està precisament aquí sota, al costat de la catedral visigòtica. És la catedral romànica i aquí es fa el Palau Reial, que es va ampliant i que és un rei. Pere el Cerimoniós, al segle XIV, que és quan fa el gran Saló del Tinell, és quan envelleix la ciutat. Bueno, estem en la gran sala del Tro, és un dels millors exemples de l'arquitectura gòtica catalana civil. És una sala de 33 metres de llargada per tots d'alçada, que es va manar construir pel rei Pere el Cerimoniós el 1359. Hi havia dos pisos, no? Hi havia dos pisos a la façana que donava a la plaça del rei i creiem que un sol pis a la façana que donava al pati del Verger, on es van trobar aquestes pintures. Són unes pintures de final del segle XIII que mostren la conquesta de Mallorca. Quins fets van passar aquí, per exemple? Era el lloc on rebia els personatges il·lustres, els ambassadors, era la sala del Tro. De fet, la paraula Tinell ve d'un moble que hi havia a l'època, que era una mena d'escaleta on es posava la vasella, la plata, i es posava tota la vasella noble. Era com una mena d'aparador que hi havia a l'interior d'aquests espais importants. Al Palau es va casar Jaume I, va morir Jaume II i també Ramon Berenguer, i a les escales del Palau va tenir un atemptat Ferran II. S'ha viscut moltes coses, o sigui, d'intrigues, d'acords, d'assassinats, el que vulguis. Quan els reis catòlics van estar aquí, van fer corts a Barcelona, ell com a rei d'Aragó i comte de Barcelona, a Barcelona, al sortir de la plaça del rei, al sortir, al baixar, hi havia el mercat, i un pagès, Ferran Canyamàs, el va apunyalar. O sigui que és un lloc vital, perquè, clar, avui en dia està molt despejat, hi ha molts turistes, però és molt net. Però a la mitjana és tot confús. Hi ha cases enganxades, carrers petits, el mercat està entremig, tot és tot un revolutum, A la mitja és confusió. Mentre que al Palau hi havia intrigues i grans problemes, tornem al monestir de Poblet, on Pere el Cerimoniós va ordenar construir un panteó reial. Pere el Cerimoniós construeix l'anomenat panteó reial per sepultar els seus antecessors i els seus successors. Aquest és un dels tresors més fabulosos del monestir de Santa Maria de Poblet, les tombes reials. Nobles i reis de la Casa d'Aragó i comtes de Barcelona descansen al costat de l'altar major. Som aquí al Panteó Reial de la Casa d'Aragó, dels comtes de Barcelona. El primer, començant per aquesta part, seria Alfons el Cast, que és el fill de Ramon Berenguer IV, que és qui funda Poblet. Després hi ha Joan I, el caçador, amb les seves mullers, i Joan II, també amb la seva muller, que és el pare de Ferran el Catòlic. Una cosa simpàtica d'aquestes tombes és la simbologia que tenen amb els animals. Els reis tenen un lleó als peus i la reina és un gos. El lleó és el símbol de la fortalesa, per tant, és el símbol que donava la reialesa. El rei havia de ser el governant, el que podia portar la casa, diguem-ne. I les reines tenen un gos, que és el símbol de la fidelitat, de la fidelitat a la corona. D'elements originals aquí n'hi ha pocs, són més aquests que tenen una mica de policromia en blaus i aquestes parts més fosques dels frisos de baix. I a l'altre costat de l'altar descansa el conqueridor. En aquest costat tenim un dels reis més importants de Catalunya, que és Jaume I, també, com veiem, amb el lleó als peus com a símbol de la reialesa. Pere el Cerimoniós, el rei que se li deia del Punyalet, per això si us fixeu al ventre té un punyal. Pere el Cerimoniós està enterrat amb tres dones aquí, van tenir quatre, i és el rei que construeix el Panteó Reial. La història ens amaga sorpreses, com que el Partenó va ser català durant un segle. Va ser església catòlica i el mateix Pere el Cerimoniós el va considerar la millor joia del món. El senyor Pere el Cerimoniós, amb la crònica, diu: un dels monuments més importants dels meus regnes és el castell de Setines. El castell de Setines és el castell d'Atenes, al Partenó. No havia estat, però hi havia arribat. Hi ha una cosa molt maca allà, però el castell de Setines es va posar allà. Però directe, no podia fer res, perquè després van vindre els florentins, van vindre els altres, no es podia mantenir, perquè era una època de crisi, de terratrèmols, pesta negra, lluites internes, aquí als bàndols, a Aragó i a València. Són moments sempre difícils, avui dia, més tenim un moment difícil. No hi ha hagut un moment en la història que no sigui difícil. Tornant al Palau Reial, la pau regnava a la capella gòtica de Santa Àgata, edificada l'any 1302.
era la capella del Palau. Hi havia una capella anterior, segur, al segle XII i al segle XIX hi havia una capella, però no sabem ben bé on estava. Aquesta és una obra gòtica que es mana construir el rei Jaume II. El 1302, crec, comencen les obres. Aquí es va casar Jaume I? Jaume II. Jaume II. Martí l'Humà va portar les relíquies de Santa Àgata a la capella durant el seu regnat. El rei Martí està molt vinculat a Barcelona, sobretot per Santa Àgata, que va fer Jaume II, però ell va portar les relíquies de Santa Àgata, perquè ell, abans de ser comte de Barcelona i rei d'Aragó, va ser rei de Sicília. I Santa Àgata és patrona de Catània, i va portar les relíquies. Era un home molt religiós. Amb Salvador Claramunt pugem a una de les torres més emblemàtiques de la ciutat, la Torre de Martí l'Humà, l'últim comte del Casal de Barcelona. Amb ell va acabar la dinastia perquè no havia tingut cap hereu legítim. La torre aquesta és molt simbòlica perquè és el centre del barri gòtic. I un nom la catedral, estem a la plaça del Rei, és una torre de mitjans del segle XVI, està vinculada a la memòria de l'últim rei de la Casal de Barcelona, que és Martí l'Humà. Martí l'Humà, o l'Eclesiàstic, perquè era molt devot, va ser un home moderat i negociador. La seva mort va donar pas a l'entronització de la dinastia dels Trastàmara. Martí l'Humà és una persona molt culta, molt li agrada predicar. Ha tingut una dona, la reina Maria de Luna, que és sensacional. Una aragonesa, que és una dona que l'ajuda en tot. A Poblet també trobem les espulles de Martí l'Humà, que van protagonitzar una història molt peculiar. Martí l'Humà va quedar sense monument funerari, ell mor a Barcelona, i com que mor sense descendents, diguem, els monjos al cap d'un temps el porten aquí a Poblet, però com que el seu successor, diguem, no és de la seva casa, no és del Casal de Barcelona, no li paga, diguem, el monument funerari, i Martí l'Humà queda aquí enterrat en una caixa sense cap mena de monument. Això, quan Frederic Marès restaura les tombes, vol pal·liar aquesta situació i creu que Martí l'Humà, precisament, que és l'últim rei del Casal de Barcelona, no pot quedar sense cap monument. I gràcies a l'Ajuntament de Barcelona es paga aquest monument funerari, que de fet és el que veiem aquí, els escuts de l'Ajuntament estan a sota. I aquest monument té la curiositat, si ens fixem en el lleó, aquest lleó té una mà a la boca, que sembla que estigui tapant-se com un badall. Aquest lleó no estava badallant, estava fent un gran clam per la mort de l'últim rei del Casal de Barcelona. Per això, quan van portar les despulles des de Tarragona cap aquí, amb el general Franco davant, no li va agradar gens al general Franco que estigués fent aquest clam de la mort del rei, de l'últim rei, no? I li va fer tapar, i aquesta mà està és fictícia. O sigui, aquest lleó, pobre, té 4-5 grapes en lloc de 4. Així es va acabar el Casal de Barcelona i va començar la dinastia dels Trastàmara, amb el seu primer rei, Ferran d'Antequera. Martí l'Humà ha tingut un fill, que té la desgràcia de morir-se abans que el pare, i que el fill no ha tingut fills legítims, per això va haver el compromís de cas, que va decidir, per interessos d'una banda i a l'altra, que van ficar el nebot directe de Martí l'Humà, que és Ferran d'Antequera, amb prestigi a Castella. No va canviar gaire les coses. Ferran d'Antequera va respectar les coses de Barcelona quan va fer aquí que no pagava els impostos, i va dir que aquí es pagaran els impostos tothom. Va pagar i va morir al cap de 4 anys. En canvi, el seu fill, que és Alfons el Magnànim, sí que va fer una altra vegada l'aliança amb la burgesia de Barcelona, l'expansió per la Mediterrània i la conquesta a títol personal del regne de Nàpols en 1442. L'últim rei que està en aquesta part és Ferran d'Antequera, el primer rei de la dinastia dels Trastàmara, que va entrar, diguem, a la corona d'Aragó gràcies al compromís de cas. A baix només queda el peu de la tomba d'Alfons el Magnànim, rei de Nàpols, un dels grans reis de la casa d'Aragó, més aviat, que va també voler ser enterrat aquí. Una part de les tombes reials de Poblet va ser destruïda durant la desamortització de Mendizábal, per la qual l'Estat posava a la venda la força propietats de l'Església. Al monestir van entrar saquejadors que creien que els reis encara guardaven joies d'un valor incalculable. Hi havia llegendes que parlaven de les joies dels reis a les tombes. Això no ha sigut mai provat i, a més, l'expulsió dels monjos van venir ràpidament a saquejar-ho i no van trobar res. L'únic que van aconseguir és tirar tots els ossos dels reis per terra de l'església sense poder trobar res. Se sent una mica una responsabilitat vers el país, vers la pròpia identitat, perquè reposen aquí, doncs, això, les despulles dels reis del Casal de Barcelona i de la Casa d'Aragó,
se sent també l'obligació de pregar per ells, la necessitat de pregar sempre pels difunts, que és una mica el que fem els monjos en general, i se sent també un agraïment de pensar que aquests que estan aquí reposant avui d'alguna manera van permetre la creació del Poblet, l'evolució del Poblet, la magnificència d'aquest monestir. Els Reis Catòlics i el descobriment d'Amèrica, el centre de gravitació es va traslladar de la Mediterrània a l'Atlàntic. Va començar així una època de decadència, tot i que Barcelona va continuar sent seu reial. La seu reial serà sempre Barcelona, el que passa que el negoci s'ha ampliat. La corona, el matrimoni, suposa que ja no són reis de la corona d'Aragó, sinó que ja també tenen Castella. Han conquerit el regne de Granada i, per sort, per desgràcia, segons com es miri, s'ha descobert Amèrica. El centre de l'economia va cap a l'Atlàntic. Les ciutats que creixeran seran Sevilla, Lisboa, Nantes, Londres. En canvi, el Mediterrani comença a decaure. Llavors, no és que deixi de ser seu real, sempre serà seu real. Llavors, que el centre de gravitació ja està a Madrid, està a Lisboa o està en altres llocs. Tinguin en compte que a cap de poc temps, de 100 anys, és més important Mèxic, Ciutat de Mèxic, o el Perú, que no Madrid. Els Reis Catòlics és el final d'una etapa i l'inici d'una altra, no perquè ells ho vulguin, sinó perquè és la història que va així. Jo ho comparo sempre, ho dic als meus alumnes. Mira, el comtat de Barcelona comença sent una botiga al carrer Argenteria, de Vetes i Fils. La botiga, per matrimonis i enllaços i això, es traslada al Passeig de Gràcia. Ja és més gran, però ja té altres socis, ja no ho controla tant l'avi, el senyor Esteve, i després ve de capital d'una altra cosa i la capitalitat ja se'n va a Madrid i després va a Chicago. Guanyen més diners, però han perdut personalitat. Amb el món es pot fer tot. O es manté un fidel a les arrels i es manté dissecat, o perd les arrels i va creixent a l'arbre fins que vingui un vendaval i el llenci.